Bona nit. Et dono la benvinguda a aquesta nova meditació guiada que t'ajudarà a dormir profundament. Comença per buscar la postura que et permeti quedar en quietud durant els següents minuts. Pot ser estirada panxa amunt, de costat. Permet que el teu cos vagi trobant la seva postura ideal. Un cop hagis trobat la posició, acomoda el teu cap. Deixa que l'esquena es relaxi, els braços, les cames. Sent el teu cos acomodant-se en la postura i deixa't anar. No intentis controlar els moviments. Ha arribat el moment per al descans i la quietud. En la meditació d'avui utilitzaràs la respiració per acompanyar-te cap a un son profund. Porta la teva atenció cap a la teva respiració. Posa tots els teus sentits en el fet de respirar. Nota l'aire entrant i sortint pel nas. No hi has de fer res. Permet que la respiració flueixi naturalment. Potser ara és una respiració curta o potser és una respiració lenta, pausada. No cal que l'analitzis. Només respira. Connecta amb el moviment que produeix la respiració en el teu cos. Si vols, pots col·locar una mà sobre el baix ventre a l'alçada del melic i l'altra mà sobre el pit. Inhala i deixa't respirar. Percep el moviment de la respiració a través de les teves mans. Inhala i sent com s'eleva el teu pit. Exhala i sent com baixa. El mateix passa amb l'abdomen. Nota com s'infla en inhalar i com es contrau en exhalar. Inhala i exhala. Inhala
i exhala. Queda't uns instants sentint aquest subtil moviment. Aquest moviment senzill, repetitiu, t'ajuda a relaxar el cos, a relaxar la ment, només respirant. Vas relaxant-te cada vegada més. Els pensaments a poc es van aturant, concedint espai a la ment per a relaxar-se i arxivar tot el que ha passat en el dia d'avui. Mentre dormim, el nostre cos realitza moltes funcions que no ens cal controlar deliberadament. Un son profund permet que el cos treballi amb calma i et puguis llevar demà completament renovada. Ara només has de respirar. Nota com s'allarga la teva respiració cada vegada que inhales i cada vegada que exhales. Com més profunda és la teva respiració, més s'afluixa el teu cos, sense cap esforç. Et relaxes una mica més. El cos es va enfonsant sobre la superfície que et sosté. Deixa't anar. Deixa anar els pensaments. Deixa anar el teu cos. I mantingue't connectada amb la teva respiració. Quan inhales, nota el teu pit expandint-se i quan exhales, nota com t'abuides. No et cal pensar res. No et cal fer res. Inhala i exhala. I a poc, el son va arribant. Una sensació de lleugeresa recorre tot el teu cos i et trobes surant enmig de l'espai infinit. Gaudeix d'aquesta sensació meravellosa i permet
que et vagi portant cap al món dels somnis. Sent el teu cos completament relaxat després del dia d'avui, que ja s'acaba. Respira. Respira profundament. Desitjo que tinguis un son profund i reparador que et permeti recarregar la teva energia i puguis començar el dia demà de manera meravellosa. Si t'ha agradat aquesta meditació, deixa'm un comentari per saber com t'has sentit. Dóna-li al botó de m'agrada i comparteix aquesta meditació. D'aquesta manera m'ajudes a fer créixer aquest projecte. Moltes gràcies i bona nit.